unanimitat, proposar-li que es digni nomenar Cavallera Major de València de l'any 2023, Laura ¡Callado! Tranquila, Laura. Laura, tranquila. Hola. Sí, sí, sí. Hola. Reunit, això funciona, sí. Reunit i el jurat triat a l'efecte, presidit per Carlos Aliana Llorenç i com a vocals Esther Cabanes García, Julián Caravantes Cavaloyes, Jorge Font Hernández, María Maite Jiménez, de deliberación, de conformidad amb l'article 71 del vigent reglament Fallera i en representació de la Junta Central Fallera, tenen l'honor per unanimitat de proposar-li que tinguen Cavallera Major Infantil de València de l'any 2023 i que és el que passamos a Muchas gracias. Mamá.